Hi havia una vegada, en un petit poblet del Pirineu, un nen que es deia Guerau i tenia 10 anys. Aquell poblet es deia la Seu d'Urgell, a Catalunya. A l'altra punta del món, un nen de 10 anys vivia en una gran ciutat, a Durban, Sud-àfrica. Es deia Buzi. Havies sentit a parlar alguna vegada sobre Ubuntu? És una filosofia de Sud-àfrica i el seu missatge principal és «Jo soc perquè tu hi ets». Creiem molt en això, en el poder de l'empatia, la unitat i la diversitat. Uau! Que genial! I què més diu aquesta filosofia? En vull aprendre més. Que vegis el teu reflex en les altres persones. Sempre t'has de posar en lloc de les altres i has de creure en la bondat de tothom. No és gens fàcil, això. Com ho podem fer? La meva iaia sempre deia que he d'aprendre a escoltar per poder sentir i trobar l'humor en la nostra humanitat, que he de fer coses petites cada dia per canviar el món i girar la tendència. Oh, doncs crec que això, a part d'aplicar-ho a les persones, també podem aplicar-ho a la natura, canviar el que passa ara quan no l'escoltem i no la tractem amb empatia i amor. Cert! M'agrada això! Jo soc perquè tu hi ets. Parla molt sobre la natura. No podríem existir sense rius, mars ni els microorganismes dels oceans que produeixen oxigen, sense els arbres i tots els animals que creen el cercle vital. Doncs ara, per desgràcia, crec que no cuidem gens el planeta. Tothom hauria de saber sobre Ubuntu i viure segons aquesta filosofia. Mira, què et sembla si jo ho explico a la gent de la Seu? Segur que els hi molarà. Que bé! Fem córrer la veu! Ubuntu ens ajudarà a ser més conscients per seguir creixent amb unitat entre nosaltres i cuidant el planeta. I tu? Què fas? Què faràs? Pirineu, ets tu. Natura, ets tu.